23 de gener, a Boitaüll, tenim de 50 a 70 centímetres de neu pols dura, tenim 15 pistes que representen 19 quilòmetres esquiables i tenim 8 instal·lacions. Malgrat les dificultats d'aquesta temporada, la veritat és que anem avançant i cada dia doncs, tenim una miqueta més de domini esquiable pels nostres esquiadors i ara mateix tenim l'estació plena doncs, de setmanes blanques escolars. Encara que els dies següents va acabar fent unes temperatures inusualment altes per l'època de l'any, concretament per ser a finals de gener, el cert és que l'estació de Boitaüll presentava un aspecte excel·lent, amb el color blanc recobrint bona part del seu domini esquiable i amb aquests gairebé 20 quilòmetres esquiables. De Madrid y nada, con la familia a esquiar un poco por aquí. Muy bien, el entorno precioso, la nieve bien y poca gente, así que muy bien. Aquí en esta estación la primera vez. Me ha sorprendido por bien, mucha nieve, el entorno muy familiar, muy bien y además cerca de los alojamientos y todo, así que fenomenal, muy bien. Durant la nostra visita per tota l'estació hi havia nombrosos grups d'escolars baixant per les pistes i la majoria realitzant exercicis per la zona de debutants, situat a la base, a tocar l'edifici on es concentren tots els serveis. La pista que baixa del Puig Falcó, el punt més alt del Pirineu on arriba un telesquí, també estava oberta i, per descomptat, les llargues pendents situades sota el tub de Muntanyó. Curiosament, la blancor de l'estació destacava sobre la resta de la serralada pirinenca, on predominava el color marró per sota dels 2.300-2.500 metres d'altitud. De fet, des de les pistes de Boitaüll es poden contemplar magnífics cims, com el Putiella, el Vallvierna, Posets o el mateix cim de l'Aneto, que amb 3.404 metres d'altitud és el punt més alt dels Pirineus. Totes les pistes obertes, el dia de la nostra visita, estaven en impecables condicions, de manera que, ja sigui amb esquís o amb taules, lliscar era un plaer. De totes maneres, les que disposaven d'un gruix més considerable de neu eren les del sector més occidental, les situades al costat del telecadira de vaques. Just a l'arribada d'aquest telecadira vàrem quedar amb Arnau Anguera, que l'any passat era el coordinador general dels campionats del món d'esquimo celebrats aquí mateix. Estem molt, molt contents, molt satisfets. Ja fa, el 2022 van ser campionats d'Europa, l'any passat van ser campionats del món i aquest any s'ha apostat per la Copa del Món dues disciplines olímpiques, tant l'esprint el dissabte com els relleus mixtos el diumenge, i estem molt contents. Al final l'estació és una aposta per l'esquí de muntanya, per la neu, per l'hivern, i aquí estem, a l'espera de que vagin arribant tots els equips i poder demostrar tot el que podem oferir a l'estació. Aquest any, amb la modalitat de, tant d'esprint com de relleus mixtes, ens centrarem en l'espai, a la zona del telecadira, a la base del telecadira de vaques, i els itineraris són més curtets. No hi ha individual, no hi ha cursa per equips, com sí que vam tenir in vertical, com vam tenir els campionats del món. Just aquí dalt podem veure és l'última plataforma zona de canvi on els esportistes, tant el dissabte com el diumenge, hi haurà zona de treure pells. A partir d'aquí començaran la primera baixada, just fins molt propet de la zona de sortida, on començaran, en el cas dels relleus mixtes, la segona pujada, i en els esprints ja just arribaran a la línia de meta. Cinc dies abans d'iniciar-se les proves, la direcció de cursa ja estava delimitant les zones per on passaria la carrera amb totes les característiques tècniques que demana la Federació Internacional. Aquest any som relativament pocs. Quan arribem al punt màxim serem un equip de prop de 80 persones. Venim de fer els campionats del món on havia de coordinar prop de 200 persones. Avui som pocs, perquè avui estem definint les mides, estem definint com serà aquest estadi. I per fer això es necessita poc soroll, es necessita
haver preparat moltíssim el terreny prèviament, haver fet molts plànols, haver fet molts tracks, haver trobat alternatives, i avui estem passant tota aquella feina que teníem feta sobre l'ordinador, sobre els mapes, l'estem transportant al terreny. Aquí veiem com l'Arnau saluda el delegat tècnic, que juntament amb Carles i el seu equip inspecciona sobre el terreny com van els preparatius. Sono delegato tecnico della ISMF, sono incaricato di vedere il percorso e di mettere in sicurezza tutte le parti pericolose e di verificare che il percorso sia in regola con il regolamento della federazione ISMF. Al momento sì. Venerdì sera, perfetto. Garantito. El delegat tècnic està content. Portem diverses reunions amb ell, videoconferències, ell és italià, i ja fa setmanes que treballem plegats. I avui és el dia de la prova, no? De si tot allò que li hem proposat ho accepta, perquè al final ell és la màxima autoritat a nivell de reglament. Jo crec que es podrà celebrar una prova molt, molt competitiva, ja força pendent. Estem dintre dels estàndards, evidentment. Crec que serà una prova que dibuixarà un estadi de competició i un format tipus estadi vol dir que amb un espai relativament reduït podem observar com els corredors competeixen, s'avancen, es barallen en el bon sentit de la paraula, pugen, baixen, tenen transicions exigents. Espero que sigui un gran espectacle. Durant tot el dia, per les pistes es podien veure corredors de diferents nacionalitats realitzant entrenaments o senzillament gaudint de l'estació. Huge ski resorts. There's no such ski resort in Japan, so amazing. Respecte als corredors de casa nostra, això és el que ens comentava l'Arnau. L'Oriol Cardona ve de guanyar l'any passat el campionat del món, fa 2 anys els campionats d'Europa, fa 2 setmanes un altre cop va revalidar el campionat d'Europa a Flaine, al costat de Chamonix. Després esperem que aquí, tant en sprint com en relleus mixtes, pugui revalidar aquest títol o pugui pujar al més alt del podi, juntament amb altres esportistes com és la Marta Garcia, com és la Maria Costa, l'Ot Ferrer, en Marc Ràdua, que segur que donaran el màxim de si mateixos i que tots tenen opcions a medalles. I així va ser. Malgrat les altes temperatures del darrer cap de setmana de gener, les dues proves de la Copa del Món es varen portar a terme amb èxit tant d'organització com de resultats. Concretament, el dissabte 27 de gener es va portar a terme la prova d'esprint en la que el català Oriol Cardona va aconseguir pujar al podi amb medalla de bronze, per darrere del francès Thibaut Anselmer i del suís Arnaud Lieta, primer i segon respectivament. En fèmines hi hagué una arribada tan ajustada que seguida mirant la foto finish per donar com a guanyadora la francesa Emily Harrop, per davant de l'eslovena Mariana Jaharsikova. L'endemà, a la prova de relleus mixtes, Anna Alonso i Oriol Cardona aconseguiren una merescuda medalla de plata, essent campions l'equip italià format per Alba De Silvestro i Michele Boscacci. Aquestes dues proves, la d'esprint i la de relleus mixtes, són les que el Comitè Olímpic Internacional ha decidit que formin part dels Jocs Olímpics d'hivern de Milano-Cortina 2026. Així doncs, per segon any consecutiu, l'estació de Buitaull ha acollit els millors corredors del món d'esquí de muntanya, demostrant un cop més que és un lloc ideal no tan sols per esquiar, sinó també per portar a terme proves de la màxima categoria internacional.